Jo tinc el gran privilegi, com a regina infantil de València, de representar a tots vosaltres, els xiquets i les xiquetes, que som el present i el futur de la nostra festa. Reconeguda per fi com a patrimoni immaterial de la humanitat. I vos convida a gaudir de la nostra festa. A ser testimonis de tota la cultura i tradició que abarquen les falles dins dels nostres cors. A conèixer l'hospitalitat de tots els valencians i a sentir l'alegria i felicitat de totes les comissions infantils, perquè ja estem en falles! Fonamental per a mantindre la nostra cultura i les nostres tradicions. Nosaltres som el present, però també el futur. El present perquè des de xicotets aprenem l'amor a les falles i els nostres arrels. Traslladem a la festa la nostra innocència, la nostra alegria i les nostres rialles per tot arreu. Fallers i falleres infantils, gràcies per l'esforç i l'implicació de tot un any d'activitats, demostrant dia a dia que ser faller és la millor extraescolar. Perquè les falles són teatre, són balls regionals, són declamació, són playbacks, són presentacions, són cavalcates, som foc, pólvora i tradició. Som el futur, perquè la única manera d'assegurar la continuïtat de la festa és fer que els xiquets i les xiquetes d'avui siguin els fallers de demà. Perquè la vida sempre es millora amb les falles. Disfruteu al màxim de cada moment, de cada acte que viureu aquest any i guardeu al vostre cor un trosset d'aquestes falles. Per aquest motiu, la meva cor d'honor i jo vos demanem que obriu els casals per a que la gent puga descobrir que són una família on créixer, un lloc on aprendre a respectar els demés i un lloc on es conviu per enaltir la nostra festa, les falles! Amb la meva cultura i la meva vivència, m'atreveria a dir que si siguem fallers tenim un sisè sentit. El sentit faller, que és el que alimenta la resta dels nostres sentits. Amb el sentit de gust tenim el sabor de la nostra gastronomia.
olfacte. Tenim l'olor de la nostra volguda pólvora. En cada despertar i cada vegada que fem esclatar un petard. Amb el sentit de la vista tenim els nostres monuments i els castells artificials. Plantant falles, ofrenant a la Mare de Déu i renaixent després de cada cremà. Amb el sentit de l'oïda tenim la nostra música i les nostres mascletes. A les colles de Tabalí d'Olsaina i als baix al carrer. I amb el sentit del tacte tenim les teles de la nostra indumentària. No vull oblidar-me de totes les pobles del voltant, de les comarques veïnes i de tots els pobles on hi ha un casal, on es planta una falla, on es viu la millor festa del món, perquè tots units fem més gran les falles. Per això m'agradaria que tots junts encenguérem la metxa i les falles i buidarem la caixa de petards més gran que pugueu imaginar, compartint-la entre tots. Anem a fer tots junts que el món sencer escolte la lletra del nostre himne faller, la cançó dels nostres arrels, nostra volguda cançó de l'estoreta. Per ahí a una estoreta belleta pa' la falla de San José, tío Pe, mes que siga la tapa ahora del comú. ¡Visca las falles infantiles! Crideu a mí y a la meua cordonor per a que se escolte per tots els racons de la ciutat, de la comunitat, d'Espanya, d'Europa i del món sencer. Fallerets i falleretes, ara sí, ha arribat el moment. Alceu els vostres estendards infantils, agarreu-los amb molta força i orgull i crideu a mi. ¡Ya estem en falles! ¡Visca València i visquen les falles! ¡Fallers i falleres! Valencians i valencianes! Gent de tot el món! Que esta clau obri la València! Les falles i un món millor! Avui, des d'esta porta dels serrans, símbol de la nostra identitat, l'hivern alena els seus últims sospirs abans de deixar pas a la primavera. Alcem les nostres veus, com si fora una sola. Cridem a tot el món a que vinguin a conèixer i enamorar-se de nostres falles. Estem a hores de transformar la nostra ciutat en art, música, llum i soroll. I la gent sàpiga que comença la millor festa del món, les festa que no eixiria endavant si no fora per tot l'esforç de la gent que l'envolta, els nostres artistes fallers, els nostres pirotècnics, els nostres músics, indumentaristes, orfebres, perruquers, però sobretot vosaltres, els fallers! Perquè vosaltres, i no de la festa.
sentimos orgullosos per entregar-vos en cor i ànima a esta ciutat. I sigam cuidant per les nostres tradicions, demostrant cada dia que mereix la pena ser fallers. Perquè les falles són més que una festa, són el sentiment d'un poble cap a les seues tradicions, són art, cultura, orgull, passió, pólvora. Les falles són vosaltres. Perquè la meua falla és València, però vosaltres sou les falles. Som fills d'un poble vell, fidel a la seua memòria, i cada any, moguts per la il·lusió, aconseguiu conservar una tradició centenària transmitida de pares a fills en la nostra volguda llengua valenciana. Fem-los sentir orgullosos, demostrant-li al món sencer que som un poble hospitalari, lluitador, creatiu, que és inclusiu, que creu en la convivència i en la germanor. I ara hem d'estar més orgullosos que mai, perquè les nostres falles ja són patrimoni immaterial de la humanitat. I és que ser faller és més que un sentiment, és la nostra forma de vida. Obrim pas a la sàtira i a la crítica, al pilar principal de la nostra festa. Totes eixes obres d'art que es planten pels nostres barris. Que ompliran el camp i casal i els pobles gràcies al treball i a les mans dels artistes fallers. Que l'olor de la pólvora i les flors emboliquen el vostre sentit. Els pirotècnics ja estan preparats per fer vibrar València. El blau del cel s'omplirà de foc, tot s'omplirà d'alegria i color. Arriba el temps de sentir els compassos de la nostra música als passacarrers, de contagiar-nos de la seua inigualable alegria al ritme de les partitures i d'admirar el folklore dels grups de danses. Mostrem-li al món la rica indumentària valenciana. Gales que ens acompanyaran pels carrers de la nostra ciutat per visitar a la Mare de Déu dels Desemparats i al nostre benvolgut Sant Josep. Per oferir-li les millors flors de la nostra terra. I flors que ofrenarem, com no, en nom d'aquells que treballen, estan malalts o estan fora de nostra terra, però porten a València i a les falles en el cor. Gràcies per propagar que l'amor per València i per les falles no entén ni de distàncies ni de fronteres. I com sempre, els valencians, obrirem els braços a tots aquells que vinguin a visitar-nos i a conèixer els encants d'esta terra beneïda en les nostres festes grans. Les falles! Oferim-li al món la imatge d'un poble acollidor, dinàmic, creatiu, orgullosos de la nostra història i amb fe en el nostre futur. Si d'alguna cosa podem ser exemples fallers, és de protegir, impulsar i estendre tot allò que ens fa únics, sent professors i alumnes de la nostra festa, ensenyant-la i aprenent d'ella cada dia. Que tenim una cultura digna d'enveja! Obriu els vostres casals per acollir a tota la gent que ve il·lusionada a veure-la en les nostres falles. Perquè, sense cap dubte, el casal és la millor xarxa social del món. Que vegin
una València plena d'alegria, de festa i de gent amb responsabilitat vivint les falles. Que la germanor fallera envolte als més desafavorits i als malalts. M'agradaria que tots junts lluitarem per un món on siguem socialment iguals, humanament diferents i totalment lliures. Perquè en la nostra festa la dona té un paper clau i fonamental. Vull que tots junts visquem unes festes inoblidables. Encara que estem en temps difícil, espere que més que mai la il·lusió, la germanor i la solidaritat servisquen per a superar moltes dificultats. Vos presente un any ple d'esperança, d'il·lusió, de treball, de crida i festa i sobretot de grans falles. I que el foc de la crema s'emporte l'abaltiment i els dimonis que s'envolten a diari. Fallers, no ens deixem angoixar pels problemes. Al contrari, alcem les nostres il·lusions. Alceu els vostres estàndards tan alt com pugueu per a que apleguen els que ja no estan amb nosaltres. Per a que aplegue a tots els habitants de totes les ciutats i pobles de la nostra comunitat, del Pla i de la Muntanya, de l'Horta i de la Mar, de totes les comarques i, com no, a la resta d'Espanya i del món sencer. Vertebrant, Junta Alacant, Castelló i totes les juntes locals, el nostre territori. I crideu en mi ben fort. Let's enjoy and live the fallas together. Bienvenue sur les fallas. Biarbarte en sí. Vieni. Vingau a València perquè ja estem en falles. I recordeu sempre que les nostres falles són efímeres, però el nostre amor per elles és etern. Amunt els cors, amunt els estàndards, junta les vostres cors d'amor, junta la vostra falla al major infantil. Tremolem i cridem tots junts, visca València i visquen les falles!